Això és un esquelet d'un home. Hi ha tres parts: el cap, el tronc, extremitats superiors i extremitats inferiors. Al cap hi ha els ossos de crani. I al tronc hi ha la columna vertebral, l'estèrnum i les costelles. A les extremitats femenors hi ha fèmur, tíbia i peroné. I a les extremitats superiors hi ha húmer, radi i cúbit. I aquí tenim els músculs del cos: glutis, bisons, bíceps, tríceps i abdominals.